En la manualitat d'avui aprendrem com fer un divertit peix palleta. Necessitarem goma eva de diferents colors, un retolador negre, tisores, cola, un palet i palletes de diferents colors. Comencem! El primer que farem serà fer la forma de la cua i del cap del nostre peix. Primer dibuixem i després retallarem. Ara seguirem el contorn de la cua i del cap i també retallarem. Tenim dos cues i dos caps. A continuació dibuixarem la forma d'un xicotet cor i el retallarem. També dibuixarem un xicotet cercle i el retallarem. Agafem les palletes i les retallem amb la mateixa mesura. Ara posarem el pal damunt d'una part de la cua i dalt situem l'altra part. Ho pegarem amb cola i farem la mateixa operació amb el cap del peix. Ara hem de pegar les palletes. Posa les palletes damunt del pal i intenta mesclar els colors. Ho pegarem tot. Agafa les tisores i retalla les palletes per a que les del mig siguin les més altes i les dels costats les més xicotetes. Després pega l'ull i la boca al peix i li dibuixarem la pupil·la, les pestanyes i una cella. Amb les tisores fes 3 línies a cada costat de la cua. Ja tenim el nostre peix palleta. Fins prompte!